kita pada bau. Hem d'anar a Riu de Cols, no? Ah, aquí també hi anem. Sí. Bueno, allà sortíem a les borses del camp i llavors sortíem al trencall de Riu d'Om. Bueno, per aquí surt més avall, sortíem. M'ha fotut un lío. No, ara tirarem i anirem a Riu de Cols i pujarem cap amunt. Sí. Però jo volia anar per Porrera, per darrere. Clar, però estem molt avall ara ja. Ja. No, ara ja no podem. Me duele el culo con esta mierda, poco. Té l'asiento així i em fot mal el cul. I a tu és molt ideal el cul. Aquest asiento em va més bé. Ja vaig millor amb això, vaig millor. Home, si facis com aquell, ja facis més bé. L'únic que no hi va asiàtic em mata. No, que és així. I si clava no, perquè comencem a anar justets. Què passa? Ei, posa't davant. No sabeu on anem. Ja sí que sento abans, però m'he despistat allà al dober. Guillem, el que vam tirar com... Al dober amunt. Al dober de les passades. Però bueno, poguéssim tirar cap amunt, poguéssim passar tot aquí davant. Avui has perdut els papers. Sí, no tinc papers. El cuber... Tenim que anar amunt, ja ho sé, ja ho sé. No, ara ja no he passat ni per Porrera, no he passat ni per Castillejos. No he passat per Campuesto. Ho haguessin tirat amunt, ho haguessin baixat per Castillejos, no, i ho haguessin anat cap a Porrera. Ho haguessin tirat avall, amunt. Exacte.